Nosaltres ara continuem i ho fem descobrint avui l'ofici de brocanter. Coneixem un badaloní brocanter, o com ell mateix diu, un xatarrero dels mobles. És un reportatge de l'Anna Rovira. Brocanter vol dir, bàsicament, recuperar objectes o mobiliari de certa època, encara que no té per què ser una antiguitat. Les antiguitats es consideren que han de tenir mínim 125 anys d'antiguitat per considerar-se una peça que es pugui portar en una fira de... El brocanter només el que fa és recuperar història. No sóc una persona massa organitzada, tampoc, però tampoc és una feina que sigui massa fàcil organitzar. Dono molta prioritat a la gent que m'avisa per anar a visitar o per anar a valorar mobiliari que pugui provenir d'una casa, d'un pis, etc. Llavors això et fa canviar molt els horaris i és una feina una mica, entre cometes, estressant, encara que no ho sembli. Bueno, a mi el que m'agrada més és el mobiliari que prové de fàbriques o d'antigues botigues, el que en diuen mobiliari d'ofici. El mobiliari d'ofici seria tots aquells mostradors, vitrines, que normalment es feien moltes vegades in situ, a les botigues, o les antigues fàbriques, com aquí al costat tenim el cotonifici, normalment sempre tenien taller de ferraller i de fusteria per servir les necessitats de la fàbrica. Llavors acostuma a ser mobiliari que és molt funcional. A més, és un tipus de mobiliari que a nivell de disseny és molt senzill d'adaptar a qualsevol tipus de decoració, ja que té línies molt rectes, és fàcil de mesclar amb moble d'època o amb mobiliari totalment modern i actual o minimalista. I a més, també m'interessa molt el moble del segle XX i en especial el moble català i espanyol de grans arquitectes, que degut segurament a la dictadura i als 50 o 60 anys de foscor d'aquest país, fa que no sigui ni massa conegut ni massa reconegut ni en aquest país ni fora de les nostres fronteres. Considero que quan es fa un projecte de decoració d'interiorisme el més important és el terra i la il·luminació. Les terres i els materials són molt importants i sense il·luminació no existeix res. I la il·luminació, a més les llums són, com us deia, és la comparativa a les sabates en el món de la moda. Són objectes quasi fetichistes, bonics, fàcils i necessaris. Aquella imatge del brocanter o l'antiquari que anava, et buidava, et deia que no valia res el que tenies a casa i després guanyava grans quantitats de diners, ja no existeix. Vaig quedar mobiliari, part del mobiliari de Can Ventura. Ara fa poc em vaig quedar tot el que eren les taules de treball de la pastisseria Can Comas. Fent una instància 3 dies abans que comencessin a enderrocar, vaig poder recuperar peces de la Clínica del Carme. No només es basa en els diners, es basa en recuperar memòria, recuperar història, a accedir a peces que no vagin a parar a les escombraries, que no... Som un país que no tenim massa cultura de guardar o de mantenir, a través de les arts decoratives, en aquest cas del mobiliari i els objectes, patrimoni. Això a altres països com França o com Estats Units no passa. Em fixo en tot. Amb el que primer em fixo serien les làmpades, perquè és quelcom que hi tinc una mena d'obsessió i de... Bueno, com ho puc veure, en tinc moltíssimes. El moble industrial sembla que torni a estar de moda perquè marques comercials com, no sé si es pot dir el nom, IKEA, Maison du Monde estan començant a editar moble, copiant moble industrial. També el moble vintage, que em fa molta gràcia això del concepte vintage, que no vol dir massa cosa, seria més aviat moble de disseny del segle XX.
jo em faig un fart d'ensenyar fotografies d'on provenen les peces i després d'ensenyar la fotografia de com ha quedat la peça per intentar fer veure a la gent que això suposa moltes hores i molta feina. Moltes vegades no es té en compte la feina que suposa recuperar un mobiliari, objectes, etc. de qualsevol lloc, transformar-los o donar-los un altre cop vida, netejar-los, restaurar-los. I després, i el més difícil en aquests moments, és vendre. En aquests moments quasi semblem més, molts dels brocanters o antiquaris semblem més col·leccionistes que no pas brocanters o antiquaris. Ens agrada tot el que sigui bonic i vell i que tingui història, que tingui sobretot una explicació, que tingui un idees darrere, un concepte, que sigui útil, que sigui funcional, que perduri, que no estigui pensat perquè d'aquí 2 anys es desmunti i desapareixi. Però bé, una miqueta és això.